La nova llei que publica avui el Butlletí Oficial de l'Estat sobre mesures de prevenció i contenció enfront de la Covid-19 obliga a dur mascareta a tots els espais de l'aire lliure. Aquesta disposició no exclou les platges i els espais naturals. Fins ara, les Balears, en aquests espais es podia transitar sense mascareta sempre que hi hagués una distància superior al 1,5 metres entre persones. Els serveis jurídics de la comunitat autònoma estudien ara la nova disposició. Bon dia. L'Organització Mundial de la Salut creu que l'origen més probable de la transmissió de la Covid-19 a l'ésser humà s'hagi fet des d'una rata pinyada a través d'un altre animal. Un animal exòtic present a la Xina, assegura l'organisme, que tanmateix no descarta cap hipòtesi per explicar l'origen de la pandèmia. El que sí que es veu improbable és que el virus tingui el seu origen a un laboratori. A les Balears continua la tasca per a contenir els contagis. A l'hotel medicalitzat Palma Bay, ara hi ha 11 persones que passen la malaltia. Són 5 residents i 6 turistes. Entre els turistes, 4 d'ells pertanyen a una mateixa família de Croàcia. I des d'avui, els turistes alemanys que vulguin entrar o sortir de les Balears necessiten una PCR negativa. L'han de presentar abans d'embarcar. Avui a l'aeroport de Palma hi ha una vintena de connexions amb Alemanya i els passatgers han hagut de pagar prèviament la prova. Són imatges de l'operació policial que ha permès desarticular una organització que es dedicava a vendre droga a través de repartidors motoritzats. Es feien passar per missatgers per distribuir cocaïna a domicili. La xarxa també utilitzava taxistes i feia venda a prostíbuls. Les platges d'Eivissa comencen a preparar-se per a la temporada alta. A Talamanca avui han començat a retirar les fulles de posidònia acumulades damunt l'arena i que durant l'hivern han protegit la platja dels temporals. Després de l'estiu es farà l'operació inversa. Pablo López ha triat Palma per donar a conèixer les cançons del seu nou disc. L'artista andalús oferirà 3 concerts al Trull Teatre aquest cap de setmana. El sol es tu faler documental. El músic, que va saltar a la fama en un concurs televisiu, ha triat l'aeroport de Sant Joan per explicar el contingut d'Unicornio, el títol del seu quart treball d'estudi. La gira, que comença a Mallorca i que du per títol Mayday and Stay, visitarà 11 capitals espanyoles. Els esports, bon dia. El Mallorca cedeix el lideratge i queda 4 punts del tercer després d'encaixar a nit a Fuenlabrada la derrota més dura de la temporada en el pitjor partit de l'equip. El porter Manolo Reina, amb 2 errades, és el protagonista d'una primera part per oblidar del Mallorca, que al descans perdia per 3-0. L'equip de Lluís García reacciona al segon temps. En Boula aconsegueix marcar per al minut 73, 6 sentencia establint el 4-1 definitiu. La primera parte es, no hay por dónde cogerla y tenemos que aprender de esto. Justin Raffington és un dels nous reforços del Palmer Palma. Aquest alemany és el jugador més veterà de la plantilla. Ja coneixia Mallorca perquè hi va venir de vacances, però ara és aquí per suar la camiseta. Avui el coneixerem una mica més.